Ens diuen que hem de fer el màxim comú divisor de dos nombres, en aquest cas el 90 i el 21. Què és el màxim comú divisor? El màxim comú divisor és un divisor de 90 i un divisor de 21. Quin divisor? El més gran. Per això se'n diu el màxim comú divisor. Què haurem de fer? El primer que hem de fer és fer la descomposició factorial del 90 i del 21. Anem a fer-la? 90 és entre 2, 45, 45 entre 3 és 15, entre 3 és 5 i entre 5 és 1. De manera que direm que 90 és igual a 2 per 3 a la 2 per 5. Fem ara la descomposició de 21. 21 és entre 3, 7, que és entre 7 a 1. 21 és igual a 3 per 7. Molt bé. Per fer el màxim comú divisor de dos nombres, de dos o més nombres, el que farem és agafar aquells factors comuns elevats a la potència més baixa. Mireu que aquí de comuns l'únic que tenim és el 3, i en el 90 el tenim elevat a la 2, i en el 21 el tenim elevat a la 1, és a dir, el 3. Amb la qual cosa, el màxim comú divisor de 90 i de 21 serà 3. Tipus de problemes que podem resoldre amb el màxim comú divisor. Doncs aquells problemes en el qual tenim dues quantitats, del que sigui, i les hem de repartir, perquè al final dividir és tallar, repartir en parts iguals. Imaginem que ens diuen que tenim 90 piruletes i 21 caramels, i que volem repartir aquestes xutxes en caixes i que totes tinguin la mateixa quantitat i que sigui el mínim de caixes possibles. ¿Vale? Fem el màxim comú divisor, ¿vale?, i en surten 3. Farem 3 caixes en les quals de piruletes hi haurà 90 entre 3, 30 piruletes a cada caixa, i de caramels 21 entre 3, 7 caramels a cada caixa. Anem a passar al mínim comú múltiple. Diríem que el mínim comú múltiple de 90 i de 21, en aquest cas agafem els factors comuns i no comuns elevats només a la potència més alta. Comuns i no comuns. Agafem primer els comuns. Del 3 el tenim elevat a la 2 i elevat a la 1, doncs agafaríem el 3 a la 2, posaríem aquí baix. Ja no tenim més comuns, doncs ara posem els no comuns, el 2, el 5 i el 7. ¿Vale? 3 a la 2 és 9, per 2 18, per 5 90, per 7 630. De manera que el mínim comú múltiple de 90 i de 21 és 630. Per què serveix el mínim comú múltiple? També per resoldre problemes. Ens servirà per establir quin és el comú divisor quan treballem en fraccions, per exemple. També problemes típics com aquells en el que hem de calcular quan coincideixen coses que passen cada X temps. Si tenim un autobús que passa cada 90 minuts i un altre que passa cada 21 minuts, cada quan coincideixen aquests autobusos? Bueno, doncs fem el mínim comú múltiple i ens surt que coincideixen cada 630 minuts. D'acord? Recordeu, tant per fer el màxim comú divisor com el mínim comú múltiple, comencem per fer la descomposició factorial dels nombres. En el cas del màxim comú divisor, agafem els factors comuns elevat a la potència més baixa, era el 3, ho he esborrat abans, i en el cas del mínim comú múltiple agafem els factors comuns i no comuns elevats a la potència més alta. D'acord?
practiqueu perquè és molt fàcil i a més quan fem bé les coses, doncs la veritat és que gaudim d'allò que estem fent i es pot gaudir i molt de les matemàtiques. Una abraçada ben forta, adeu.